És una prova una mica diferent i ara per ara, o sigui, sí que tenim tenim alguns pressupostos, però segur que no seran els que tenim, perquè tindrem que afegir més infraestructura, no? Aproximadament uns 400.000 euros en 4 anys, o sigui, uns 100.000 euros per any, aproximadament. Ah, bueno, això és pressupost de l'Ajuntament.